Esquerra Republicana surt a guanyar, sortim a guanyar, i sabem que podem guanyar, no? I per tant, aquesta qüestió és molt diferent contemplar-la des d'una posició o des d'una altra. I des del lideratge n'haurem de parlar, efectivament, des de la convicció del nostre progressisme i del nostre republicanisme. Però tenim una línia vermella, senyora Artadi, que ho tingueu clar. No pactaré amb cap partit que no es comprometi a defensar les llibertats i la democràcia del nostre país, que no es comprometi amb la llibertat dels presos polítics d'aquest país. No segueixi insistint en això, senyor Artadi. És una vergonya que vostè m'adjudiqui una interpretació falsa sobre la condició de pres polític del senyor Quim Forn i de cap dels altres. És una vergonya que ho faci d'aquesta manera. No pactaré, tingueu clar, amb cap partit del bloc del 155, tampoc amb el PSC. El PSC ha decidit situar-se en el bloc de la repressió. El seu advocat de l'Estat ens està enviant citacions i demandes contra votants de l'1 d'octubre. És una vergonya. I per últim, jo no vinc a pactar amb la senyora Colau. Jo vinc a substituir la senyora Colau. Vinc a governar, vinc a contraposar un model Colau com el model Maragall. I tinguin-ho clar. I em sembla que d'això va en aquests debats, de contrastar els dos models, de veure fins on va un i va l'altre i en quines condicions la ciutadania de Barcelona està prenent opció per a reforçar un o altre model de govern i de ciutat, que és més important.